Ei, molt bon dia, invocadors i invocadores de l'esquerda. Avui us porto un vídeo bastant improvisat. I és que ja estem a primavera. I com tots sabeu, arriben les al·lèrgies. Sí, i els mocs, i els engostipats, i aquestes coses. Però també arriba Sant Jordi, i és per això que estic fent aquest vídeo. Ja us han regalat la vostra rosa? A mi no, la veritat. Aquesta l'he comprat només perquè sortís en el vídeo i fer bonic. Però, qui vol que li regalin una rosa? Quan et poden regalar un llibre? La rosa al cap de 3 dies es podreix. El llibre et dura per tota la vida? Bueno, en realitat no, perquè l'agafes, te'l llegeixes una vegada i el poses a la teva estanteria per fer bonic i no te'l tornes a mirar mai més. Però un llibre és un llibre i allà estarà tota la vida, en principi. Per tant, avui parlarem de llibres, però no parlem de qualsevol llibres, sinó que avui us porto 5 llibres de ciència-ficció que parlen sobre IAs, l'espai i, bueno, en general, les coses que a mi m'agraden i de les que va aquest canal. Així que, som-hi! Començarem per l'últim que m'he llegit i probablement el que tracta d'un dels temes més actuals, i és ni més ni menys que Ciega, de Neil Shusterman. Shusterman. Bé, en realitat no és un llibre, en realitat en són 3, però parlem del primer. Ciega ens planteja una utopia on la humanitat i la tecnologia ha evolucionat tant que hi ha una intel·ligència artificial que ho controla tot. Però és una intel·ligència artificial en plan B, no intel·ligència artificial de dominaré el món, sinó que la intel·ligència artificial es preocupa perquè els humans siguin el més feliços possibles i facin allò que els agrada més. Però per si aquest argument no donés per prou coses, la tecnologia també ha avançat lo suficient com per batre la mort. I és que els humans ja no es moren. T'atropella un tren, no passa res, et porten al centre de reanimació més proper i t'arreglen i ja està, i tornes a estar viu. Les teves cèl·lules no envelleixen i bàsicament ets immortal. Però clar, quin problema hi ha quan ets immortal? Que hi ha sobrepoblació. Els humans no es moren, doncs hi ha masses humans. Total, que hi ha un ofici que és el dels segadors, i els segadors es dediquen a cribar gent, a matar-la. És un llibre que, més enllà de l'aventura dels personatges, és increïble el món que ens planteja aquest autor i tots els dilemes ètics i morals que et trobes. De fet, una de les coses que més m'agrada del llibre és que hi ha algunes pàgines que són negres, vale? I en aquestes pàgines negres són escrits de diari dels segadors o són iteracions de la intel·ligència artificial debatint amb si mateixa. És superinteressant per això, pels dilemes que planteja. És un llibre que et fa pensar molt, però que també la trama està superbé i és superentretinguda. Molt recomanat. Però si el que busques és més aventura, més intriga, quedar-te enganxat al llibre que t'atrapi des de la primera pàgina, et porto Projecto Hail Mary. Aquest llibre és espectacular. O sigui, és al·lucinant. Un cop el comences, no pots parar de llegir fins a acabar-lo. És d'Andy Weir, el mateix autor de The Martian, i és, per mi, el millor llibre de ciència-ficció. Un astronauta es desperta en una nau espacial, la seva tripulació està morta, està sol i no se'n recorda de res. I no et puc dir més, perquè el llibre està ple de giros i sorpreses que fan que et mantinguis enganxat fins al final. O sigui, és increïble. Super recomanat per tots aquells que us agradi la física, l'espai i sobretot que us agradi la ciència, perquè una cosa que té aquest autor que m'encanta és que no s'inventa res, ¿vale? És un llibre del que es diu ciència-ficció dura i tot i que òbviament és ciència-ficció i són coses que no passen a la realitat, són coses que físicament podria passar i tot el que planteja és físicament possible i és superguai perquè està fent un experiment de comprovar la gravetat de la nau espacial en la que està i t'explica l'experiment amb el pèndol que fa per poder calcular la gravetat en la que es troba. I són petits detalls que fan que gaudeixis moltíssim el llibre si t'agrada la física i la ciència en general. Super recomanat. L'heu de llegir. I ja que estem parlant d'astrofísica i de l'espai, us porto Breu història del temps, de Stephen Hawking. No és un llibre de ciència-ficció. L'he colat aquí perquè em feia il·lusió i punt. És un llibre que et fa una mica d'història de l'astrofísica i de com la humanitat ha anat explorant l'univers i comença amb el terraplanisme i acaba amb forats negres. Superinteressant, superxulo, a mi em va encantar quan me'l vaig llegir i al principi s'entén superbé i està molt ben escrit i quan arribes al final no t'enteres de res, no perquè estigui mal escrit, sinó perquè
l'espai és així de complex i jo, quan me'l vaig llegir, no arribava tant. Però m'ha agradat molt, o sigui, us el recomano, encara que pues, al final costi, a mi em va agradar molt, si no, no us l'estaria recomanant. Com a quarta recomanació us porto un llibre una mica diferent, ¿vale? Us porto un llibre més de fantasia i més juvenil, és un llibre més per adolescents, i és el llibre dels portals, de la Laura Gallego. És un llibre que ha sigut el meu preferit durant uns quants anys, fins que vaig llegir Hail Mary, i és un llibre superxulo, o sigui, més enllà de l'aventura i de la fantasia, perquè planteja un món en l'edat mitjana en la que descobreixen una pintura que permet fer portals, o sigui, jo poso una taca de pintura aquí a la paret i em poso una altra allà i pues, és un portal, si jo passo per aquí, apareixeré per allà. Però això no funciona així, no val en posar una taca de pintura, sinó que hi ha tota una ciència darrere, no? No és només agafar els portals, ficar-los en l'edat mitjana, sinó que explora, doncs, els minerals d'on surt aquesta pintura, com s'extreu i totes les conseqüències polítiques i econòmiques que hi ha doncs, en els portals. Està superbé, superrecomanat per als més adolescents. I per acabar us porto el meu primer llibre de ciència-ficció, el llibre que em va introduir en la ciència-ficció, i és ni més ni menys que El joc d'Ender. No el tinc en paper per ensenyar-vos-el, però és tot i així un llibre dels meus preferits, me l'he llegit més de 10 vegades, sens dubte, i és un llibre una mica raro quan te'l comences. La història va sobre Ender Wiggin, un nen que és un geni, i els militars l'agafen i el porten a una escola militar que està orbitant la Terra amb altres nens genis a estudiar estratègia militar, perquè hi ha uns alienígenes que han atacat la Terra 2 vegades i necessiten estar defensats. És un llibre molt raro quan comença i que tu te'l llegeixes i dius què coi estic llegint? Què és això? Fins que arribes al joc. El joc és una meravella, o sigui, quan descobreixes el joc d'Ender és una meravella. No us parlo d'un videojoc ni res per l'estil, sinó és un joc que hi ha en aquesta escola perquè els nens, i és al·lucinant totes les estratègies i com el món i l'escola sencera gira entorn del joc, que és només un mètode educatiu per ensenyar estratègia militar. I a part del joc, el llibre planteja ple de dilemes morals sobre la guerra i els nens i que està molt bé. Llegiu-vos-el perquè és un molt bon llibre per introduir-vos a la ciència-ficció. I ja està, aquests són els 5 llibres que us recomanaria per aquest Sant Jordi. Us faré un repàs ràpid. Ciega, un món on una IA ho governa tot i hi ha uns segadors que maten a la gent, amb ple de dilemes morals. Molt recomanat si us agrada pensar i si us agrada donar-li a la filosofia una mica, però també voleu llegir una novel·la de ciència-ficció. Projecte Hail Mary, un llibre per als astrofísics, un llibre carregat de ciència però carregat de suspens i d'intriga. Molt guai. L'heu de llegir sí o sí si us agrada la ciència. Història del temps de Stephen Hawking, un llibre per introduir-vos a l'astronomia. Llibre dels portals, un llibre juvenil i de fantasia, a part de ciència-ficció, que tracta sobre un món on descobreixen una pintura que fa portals i tota la ciència que es desenvolupa al voltant. I El joc d'Ender, un llibre sobre un nen superintel·ligent que l'agafen i el porten a una acadèmia militar perquè aprengui estratègia militar mentre juga en un joc contra altres nens. I ja està, aquesta seria la meva recomanació per Sant Jordi. Quin llibre us comprareu aquest Sant Jordi? Teniu algun llibre que recomanar-me que sí o sí m'hagi de comprar jo? I ja està, que passeu un molt bon Sant Jordi. Espero que us hagi agradat aquest vídeo així una mica improvisat, una mica per no dir molt, i random, i que gaudiu dels llibres. I ens veiem la setmana que ve amb un vídeo superinteressant de cubs de Rubik. Adeu!